les seves composicions, la major part, almenys parlo més de les que va fer en Perutxos, no tenen concepte harmònic. No hi ha 3-4 línies de melodies diferents combinant-se i fent coses. És normalment una melodia. I normalment és una melodia molt senzilla però molt poc melòdica convencionalment. Va gravar un tema que el va gravar en el 2014 que es diu Simple Fàcil, que és seu, que és molt una síntesi d'això, una melodia com molt estranya amb 4 notes i és allò do, mi, sol, re, no sé què, però es mou amb una escala o amb una escala i mitja, amb una octava i mitja, mai amb més, no fa grans salts ni res, amb 4 o 5 notes posades d'una manera que diràs, què estàs fent? Com infantil o naïf, o no sé com dir-ho. Però amb això crec que és superpeculiar el tio.